Bona tarda. Jo no tenia cap idea de ficar-me en això de l'exili, perquè no sé, no formava part del meu món. Jo sabia, diguem, dedicava... Sempre m'havia dedicat... S'ha tancat? No està obert? Ara? Sí, ara. Sempre m'havia dedicat a coses de postguerra, però el tema de l'exili no m'hi havia dedicat. La veritat és que sempre explico, al començament del llibre explico que, de fet, l'exili era una cosa, o és encara ara, una cosa molt poc coneguda. Jo, clar, a mi em vaig ficar-me en això perquè em van fer un encàrrec. Era l'any del llibre i la lectura a Barcelona, llavors van dir què podíem fer una exposició que toqués autors diversos i llavors jo de cop vaig pensar l'exili, però sense cap idea, no? M'hi vaig anar ficant i llavors de cop un dia vaig pensar ostres, però si tu havies conegut gent exiliada. Jo vaig començar molt jovenet a escriure al diari, a l'Avui, i aleshores vaig conèixer en el Xavier Benguerel, vaig conèixer en el Pere Calders, vaig conèixer en el Tísner, i amb el Tísner l'anava a veure a casa d'ell, i amb el Benguerel eren molt amics, tan amics que al final a la biblioteca del Benguerel l'he acabat agradant jo. I llavors pensava, hosti, i per què no els hi preguntaves res a aquesta gent? No? Si estaves allà, hosti, els haguessis pogut preguntar. Clar, en aquell moment, si haguessin sigut vius, jo els hi hagués preguntat perquè estava fent aquesta exposició, però quan els vaig conèixer no els hi vaig preguntar res. Amb el Benguerel una miqueta, però molt poquet. Era més el que m'explicava ell que no pas el que li preguntava jo. Llavors, per què això? Per una raó molt senzilla, perquè el país havia viscut d'esquenes a l'exili. Era un tema que era molt incòmode i que si es podien no se'n parlava. Però per part dels exiliats també era un tema molt incòmode, perquè molts havien tornat d'una manera traumàtica, havien tornat a un país que no els agradava com era, havien tingut una decepció de veure com havia, diguem-ne, viscut la gent al franquisme, les coses que havien acceptat, i per tant era com una mena de cosa que no se'n parlava. Per altra banda, nosaltres que érem un canalla que havíem nascut als anys 60, érem uns autèntics ignorants de la història del país, no sabíem absolutament res. Anaves a la universitat i, bé, sí, 4 coses, però diguem-ne, tot el que jo ara puc saber dels anys 30, que m'he acabat, com m'he explicat aquí, m'he acabat especialitzant bastant en els anys 30, ha sigut perquè jo m'ho he fet jo, però ningú m'ho ha explicat i es pot dir que ningú ho ha explicat. És a dir, pensem, per exemple, que una escriptora com la Irene Polo no es publica fins a l'any 2000. Ningú sabia qui era la Irene Polo. I tantes altres coses, no? És a dir, que era un nano que no sabia res amb uns avis que no volien parlar. Llavors, collons, era una fórmula impecable per no parlar de res, no? Aleshores, quan vaig ficar-me en això, vaig començar, doncs, jo faig un tipus d'exposicions que serveixen per investigar. O sigui, no expliques una cosa que ja se sap, bueno, hi ha exposicions de tot, però a mi m'agrada molt les exposicions utilitzar-les com un element de recerca, no? I aleshores doncs, vaig començar a estirar fils, me'n vaig recordar naturalment que havia conegut amb aquesta gent, aleshores vaig anar a buscar els fills del Calders, els fills del Tísner, els fills del Benguerel, vaig començar a establir com una xarxa de relacions amb la gent que jo em semblava que podia conèixer i tot això, vaig començar a mirar quina bibliografia hi havia i tot això. Llavors hi havia una cosa que de seguida em va sobtar, no? Que és que quan es parla de l'exili, ara, després del meu llibre, ha canviat una miqueta això, però tampoc gaire. Quan es parlava de l'exili, es parlava gairebé només del primer any de l'exili. Es parlava que la gent sortia cap a la frontera i que anaven a parar en uns camps de concentració i que els més afortunats anaven a parar en unes residències de la Generalitat. Però això durava un any, o com a molt 3 anys o 4 fins que esclatava la Segona Guerra Mundial. Però moltes vegades és que no durava ni això, és a dir, moltes vegades la imatge que tenim de l'exili és la primera setmana,
és la corrua de gent que surt cap a la frontera i que va parar al camp d'Argelers. Aquesta és la idea que hi ha de l'exili. Llavors això, diguem-ne, em va semblar que hi havia l'obligació de canviar-ho, és a dir, d'intentar construir un relat diferent del que havia passat, estirant tots els fils possibles. El fet de fer una exposició sempre acaba tenint un element molt positiu, que és que mou més diners que una recerca. O sigui, quan tu fas una recerca et poden donar un ajut per fer aquesta recerca, però sempre generalment són unes quantitats petites. Mentre que una exposició com aquesta que es va presentar en el CCCB de Barcelona, que era una exposició de gran format, doncs mou més diners. O sigui, hi ha més possibilitats de fer coses, tens més equip, et pots dedicar a... tens gent que t'ajuda, pots comptar amb un documentalista, si vols, que jo tampoc hi crec molt, perquè el qui realment ha de fer la feina de documentalista ets tu, perquè veus unes coses que el documentalista no veurà mai, i això dona unes grans possibilitats. Però a sobre va haver-hi una xamba sensacional, bueno, un seguit de xambes sensacionals. La primera va ser que l'any 2004 Catalunya va ser el país convidat a la Fira de Guadalajara. Aleshores això va crear un ambient positiu respecte a totes les coses que tenien a veure amb Mèxic. Tot el que es proposava de Mèxic, això, diguem-ne, era interessant i permetia fer-ho. I jo la primera vegada vaig anar a Mèxic va ser arran de la Fira de Guadalajara, cosa que era bastant important, allà ja vaig fer primers contactes. Després, això que us deia d'una exposició, el CCCB fa aquestes exposicions multidisciplinars, que hi ha gent de diferents àmbits, i ells van tenir la idea que hi hagués una pel·lícula. A dintre de l'exposició hi hagués una pel·lícula que se li va encarregar al Joaquim Jordà. Aleshores el Joaquim Jordà no tenia ni idea de l'exili, i aleshores jo vaig participar en l'equip de guió i subreptíciament em vaig col·locar també en l'equip de filmació, amb la qual les pel·lícules encara són millors que les exposicions. O sigui, les exposicions hi ha més pressupost. Les pel·lícules ja és Babilònia, perquè no ve d'aquí, viatges, avions, equips, etc. Llavors vaig tenir la santíssima sort de jo poder aprofitar per fer la meva recerca repenjat en una pel·lícula del Joaquim Jordà, que era un director important. Amb la qual vam fer un viatge a França, primer vam documentar el sud de França, a Catalunya Nord, després vam fer ja un viatge per filmar i després vam fer un viatge a Xile i Mèxic. Primer Xile, després Mèxic. I aleshores la idea era anar buscant gent que quedés de l'exili. Això era l'any 2004-2005, per tant, no quedava gent de la... diguem-ne, la gent que havia marxat, que ja era algú a Catalunya quan van marxar, d'aquests ja no en quedava cap. Però sí que quedaven fills, quedava gent que havien marxat de petits. I aleshores això ho feia interessant. Un dia va haver-hi el Jordà era un tio bastant divertit, molt animal. I aleshores a Xile va agafar, vam localitzar tots els que ens semblava que podien ser interessants, els vam situar en una taula en el centre català, amb micròfons, era com d'espionatge, hi havia micròfons als floreros del mig de les taules, hi havia micròfons, i aleshores es tractava que la gent vegués i anés dient coses. I allà van aparèixer una sèrie de personatges que no sortien a cap foto de l'exili, però que eren uns personatges extraordinaris. Un era el Cristian Aguadé, que era el fill de l'alcalde republicà de Barcelona, que havia fet un negoci de mobles a Xile que havia funcionat molt bé. Havia fet els mobles de la casa del Pablo Neruda i més coses. Hi havia la filla de l'Hermano Obiols, que vivia a Xile perquè era neboda del Francesc Trabal, de l'escriptor, o sigui, sabeu que l'Hermano Obiols estava casat amb una germana del Trabal. Quan se'n van a l'exili, l'Obiols abandona la dona i s'ajunta amb la Rodoreda. Aleshores, la Montserrat Trabal es queda a Barcelona amb aquesta nena, que jo vaig conèixer, que era una senyora de 60 anys,
I quan poden, després quan s'acaba la Segona Guerra Mundial, van a Xile, i aquesta noia s'havia criat a Xile. O sigui, en aquesta taula hi havia aquestes dues persones. I la tercera era una senyora que es deia de Buen, que era una família republicana espanyola tota la vida, que són els de Buen, de juristes, etc. I aquesta noia, senyora, en aquell moment tenia 70 llargs, s'havia casat amb el fill del César August Jordana, que era un escriptor dels anys 30. O sigui que en aquella taula hi havia aquests tres. I llavors jo havia de fer el típic text de catàleg d'exposició i estava allà dinant i vaig pensar, hòstia, deixa't estar de textos de catàleg, o sigui que faràs un text de catàleg explicant com era l'exili, i això ho ha explicat tot Déu, no? En canvi, si tu agafes i ets capaç de fer uns bons retrats d'aquests personatges que tens aquí, que són personatges que no surten enlloc, això és més interessant. Vaig trucant als del CCC i dic, mira, no hi haurà catàleg, no hi haurà text de catàleg convencional, sinó que hi haurà uns reportatges amb aquesta gent, jo aniré parlant amb ells i anirem recollint i tal i qual. Llavors allà va començar la idea de fer aquest llibre, que amb un cop de sort encara més gran, encara va tenir un altre cop de sort més gran, que és que quan es va estrenar l'exposició a Barcelona, el Zapatero acabava de guanyar les eleccions. Aleshores, la política exterior cultural espanyola, de l'època del PP, organitzaven exposicions del tipus Les lanzas en el siglo de oro. I llavors agafaven unes llances que tenien del siglo de oro i les portaven a Mèxic, i això eren les exposicions. Llavors, quan va entrar el Zapatero, van dir, s'acaba allò de les llances, i hem d'intentar fer una altra cosa, la nostra exposició estava allà, i van dir, hem de portar aquesta exposició. Va ser una mica problemàtic, perquè quan van veure que tot eren autors catalans, hòstia, tot molt republicà i tot el que vulguis, però no els hi va agradar gaire. I aleshores vam fer el Jordi Balló, que en aquella època era el director del CCB, va fer una argumentació genial. ¿Cataluña es España? Els va preguntar. ¿Cataluña es España? Hombre, claro. Pues el exilio catalán es un exilio español. I es va acabar el tema. I aleshores, amb aquesta idea, vam portar una exposició de l'exili català, es va estrenar a l'Argentina, després es va fer a Santiago de Xile, va anar a República Dominicana i finalment va anar a Mèxic. O sigui que va tenir una exitosa itineració internacional. I aleshores jo vaig aprofitar, jo els vaig convèncer, a Madrid hi ha més diners que aquí, si no ho sabíeu, ja ho sabeu, i aleshores jo els vaig convèncer que a cada lloc havíem de fer recerca i havíem de publicar un cataloguet a cada lloc. I amb aquesta excusa vam seguir fent viatges d'investigació, vaig conèixer més gent, vaig poder anar estirant més fils i tal. I després, a partir d'un determinat moment, jo agafava, per exemple, si anava a Santiago, que inaugurava Santiago, després me n'anava pel meu compte a Buenos Aires. I aleshores a Buenos Aires tenia els meus contactes i aleshores vaig poder fer recerca vaig poder fer més recerca que cap altre investigador. I a partir d'un determinat moment vaig seguir pel meu compte. Llavors vaig anar a 2 països en els quals pràcticament no s'havia fet cap recerca, que eren Veneçuela i Cuba. Aleshores aquest és el primer cop que es fa un treball de recerca sobre l'exili, que hi ha hagut recerca a tots els països on hi ha hagut exili, diguem-ne, més o menys organitzat, perquè de gent, diguem-ne, esparsa n'hi ha molta, a molts llocs. Però, diguem-ne, llocs que hi haguessin comunitats catalanes una mica articulades, doncs n'hi havia a França, n'hi havia sobretot a Mèxic, on hi va anar un contingent molt important, n'hi havia a Santiago de Xile. A l'Argentina no tant, però l'Argentina no va permetre que hi hagués exili, perquè l'Argentina sempre ha sigut un país molt de dretes, i hi havia hagut molts problemes amb els anarquistes històricament a l'Argentina, i llavors no van permetre que... Només hi va entrar un vaixell, diguem-ne, organitzat, però com que tothom tenia parents,
perquè la migració argentina era un tema que... Hi havia molts catalans i espanyols que havien emigrat a l'Argentina, doncs tothom tenia un parent que el podia reclamar o que li podia permetre, i per tant va acabar havent-hi molts exiliats a l'Argentina sense haver-hi exili, diguem. Després hi havia un fenomen que estava una miqueta estudiat, però no gaire, que era el tema de la República Dominicana. O sigui, el tema de la migració i de l'exili se sobreposen les dues imatges, perquè l'exili del 39 fa una ruta que era una ruta tradicional de migració. O sigui, la gent emigrava a Cuba, després de Cuba alguns passaven a República Dominicana i des d'allà es feia el salt a Mèxic i als Estats Units. I això és el que va passar també amb una part de l'exili català, perquè Mèxic va obrir les portes molt generosament, la gent hi va poder anar, però a partir d'un determinat moment van tancar. I en aquest moment en què van tancar, l'única porta que va quedar oberta va ser República Dominicana. I a República Dominicana hi havia un dictador tipus Trump, que es deia Trujillo, i aquest Trujillo, que portava unes gorres tipus prussià, no? Aquest Trujillo va acceptar l'exili espanyol i també molts jueus que fugien del Hitler, perquè República Dominicana tenia el problema que els entraven negres d'Haití, i aleshores per blanquejar la població de República Dominicana van acceptar l'exili republicà, amb la qual es provoca una cosa molt estranya, que és que en un país aliat del Franco hi ha un exili republicà. Llavors aquest és un tema que no estava gens tractat i que també vaig poder tractar. Aleshores, aquests de República Dominicana, la que podien, marxaven a Cuba, per tant hi havia un exili català a Cuba, de gota a gota, o sigui, no hi havia anat un vaixell, ni hi havia un exemple, hi havia el gota a gota aquest. I després molts d'aquests anaven a Mèxic i després, com que els anys 50 són els grans anys del desenvolupament econòmic de Venezuela, molts anaven a Venezuela. Això també és un tema nou del llibre, perquè generalment quan algú anava a estudiar l'exili, anava a un lloc. Jo el que m'adonava és que la gent havia rebotat d'un lloc a l'altre. És a dir, que sí que hi havia gent que havia anat a Xile i no s'havia mogut de Xile, o hi havia hagut gent que havia anat a Mèxic i no s'havia mogut de Mèxic, però hi havia gent que sí que havia anat rodant. I això no s'havia tractat. És a dir, per exemple, els de Venezuela gairebé cap hi va directe. Tots venen rebotats de diferents llocs, buscant l'oportunitat econòmica. Per tant, si tu havies anat a Mèxic, després podies arribar a Venezuela via Mèxic i entenies més el que havia passat. Jo potser la cosa de la qual estic més content del llibre, perquè crec que és una de les coses més novedoses, és el tema de l'exili a Cuba. A Cuba no hi ha exili, hi ha gent que arriba a Cuba per dos canals, uns els que fugen del Trujillo, però després n'hi ha uns altres que aquests no sortien a cap història, que era, jo anava a Mèxic, jo parlava molt amb la gent, perquè feia un llibre de reportatges i per tant anava parlant amb un i amb l'altre. I aleshores anava a Mèxic i em deien, sí, fulanit de tal, que està a l'Havana, bueno, primer cop, sí, perquè aquest que després va anar a Cuba, i clar, la tercera vegada que sents que aquest va anar a Cuba, i per què va anar a Cuba? I aleshores la història és genial. Hi ha una part de l'exili que són gent comunista, famílies comunistes. Nens que neixen a Mèxic o que arriben de molt petits a Mèxic de famílies comunistes. Llavors estan tota la vida sentint els seus pares perquè el comunisme, perquè Lenin, perquè tal i que qual. Llavors, quan hi ha la Revolució Cubana, aquests nens que ja tenen 17 o 18 anys, o 20 o 25, se'n van a fer la Revolució Cubana de tècnics estrangers. I llavors hi ha un munt de catalans tècnics estrangers de la Revolució Cubana, fills de comunistes que han anat a Mèxic. Clar, això era una història que si no feies aquest joc dels 4 cantons que jo vaig poder fer, diguem-ne, gràcies a aquests tinglados de les exposicions, doncs no et passaven desapercebuts. Vull dir que el llibre té aquest punt crec, de novetat, de presentar el fenomen global. Jo em cenyia, en principi, només en escriptors, perquè l'altre era incommensurable, diguem-ne, no?
Però sí que tenia l'avantatge als escriptors que els escriptors expliquen, com que molts escriuen les seves vivències o fan ficcions a partir del que han viscut, juntant els discursos dels escriptors pots fer un macrorelat, pots fer una història general que no només explica el que els ha passat als escriptors, sinó que explica el que ha passat a tothom. És a dir, quan hi ha una novel·la sobre la República Dominicana, sobre l'exili de la República Dominicana, no només explica el que li ha passat a l'escriptor fulanet de tal, sinó que explica tot això. Passava una cosa molt divertida, que és que jo vaig fer una lectura a fons del que hi havia a la literatura, i aleshores arribaves als llocs i sabies moltes coses que era impossible que les sapiguessis. Jo me'n recordo, per exemple, que a República Dominicana hi ha una novel·la que us recomano del Vicenç Riera Llorca, que es diu Tots tres surten per l'Osama. L'Osama és el riu que passa per la ciutat de Santo Domingo, i són tres exiliats que estan a Santo Domingo i un acaba amb les plantacions agrícoles passant-s'ho fatal, l'altre treballa de cambrer en un bar, i l'altre té un embolic, el volen pelar i al final el pelen, etc. I llavors són les tres històries de tres que passen allà. I llavors n'hi ha un que treballa en un restaurant que es diu Hollywood, i és el restaurant que anaven tots els exiliats del món, els jueus, perquè hi havia els jueus i els republicans. Llavors arribaves a República Dominicana, anaves a una senyora de 89 anys, 85, i li deies: tu hi vas al Hollywood? I la senyora es quedava morta. I jo ho sabia perquè havia llegit el Riera Llorca. Però, esclar, creava un clima de confiança, creaves una situació que de cop la gent se t'obria molt, t'explicava moltes històries, tenies un accés a un tipus de relat sobre l'exili que era molt diferent dels llibres d'exili que hi havia normals, que eren alguns estadístics, van venir 23.000 o 22.000, no sé què, sinó que anava sempre a parar a coses molt concretes. Jo us he preparat unes carpetes amb imatges, perquè el llibre té moltes imatges, i per veure una mica les diferents coses que es toquen. Una mica l'obligació d'un projecte d'aquest tipus també és presentar material que sigui poc vist o gens vist. I aleshores jo tenia com unes normes, hi havia la norma número 1 que tenia tot l'equip, que era: en aquesta exposició no hi ha cap maleta. Perquè què passa amb aquestes coses de l'exili? Sempre hi ha una maleta de cartró lligada amb un cordill. Bueno, ja, però aquesta maleta és de debò o és una maleta que has comprat als Encants i l'has fotut aquí? A veure, siguem seriosos, això estem parlant d'una cosa en sèrio, uns tios que se'n van a l'exili, uns que es moren i tal. O sigui, la maleta és de debò o aquí no hi ha cap maleta? I aleshores era la broma, perquè clar, tothom es quedava molt... El primer que entrava li deies, maletes no, tal. Es quedava molt així. Llavors anàvem sempre buscant coses diferents. Per exemple, una de les coses que vam fer va ser anar a buscar com... O sigui, sempre sabíem molt, diguem-ne, el relat sobre aquest moment de la fugida vist des d'aquí, des del testimoni dels escriptors d'aquí. Què deien els diaris francesos? Què deien els diaris franquistes? Llavors vam fer tot un esforç d'anar a buscar material d'arxius francesos que era poc vist. Aquest, per exemple, això és el pas de la frontera per Prats de Molló, que el vam anar a buscar expressament perquè aquest és per on passa el Pere Calders i que el Pere Calders descriu. Llavors vam trobar tota una seqüència que era molt poc vista, és molt poc la imatge característica, però que donava una dimensió nova. O sigui, la qüestió era trencar el clitxé i anar buscant sempre punts de vista nous que creessin sentit. Llavors aquesta va ser una de les coses que vam fer. Aquestes són més conegudes, són d'Argelers, aquests també són d'un arxiu francès. Aquesta torna a ser Prats de Molló. Bé, aquesta és una carta... Després, clar, la gent que et feies amic d'ells, tal, i llavors la primera cosa era, tens material? I tothom, la resposta sempre era no, perquè la gent li feia molta mandra. Tocar-ho, era un material molt sensible, a vegades apareixien fotos dels pares que havien mort,
o el que sigui, tothom era molt reticent a ensenyar-te res, però com que t'acabaves... Bueno, vaig fer bastanta... Jo vaig treballar de petit, tenia una fonda, la meva mare, i aleshores era una fonda que es va anar fent una fonda de gent gran, i vaig tractar molt amb gent gran, fent de cambrer. I va ser una escola fantàstica per després fer l'exili, perquè després sabia tractar molt bé la gent gran i aconseguia treure molt material. Aquesta és una carta fantàstica que vaig trobar, que és de la Maria Antònia Freixas, i és una carta que li envia el Carles Riba. Eren unes cartes que feien els nazis, ja, diguem-ne, preimpreses, i que només s'havien d'anar completant, i aquesta era una carta del Riba que estava a Mèxic. La Freixas era un personatge extraordinari. Si sou rodorerians, era la gran enemiga de la Rodoreda, perquè aquesta dona, jo vaig arribar a Mèxic, jo no la coneixia, explico moltes anècdotes, espero que després, si voleu, anem a més. Aquesta senyora, tothom em deia, has de conèixer la secretària del Companys. La secretària del Companys? Sí, viu aquí, a Mèxic, i has d'anar a veure la secretària del Companys. I la secretària del Companys i ningú ho ha dit, és molt estrany, no? Després vaig començar a estirar fils i no era la secretària del Companys. Era la secretària del Consell de Cultura Esbert, que era un mallorquí que estava a Catalunya en aquella època, que va ser conseller de Cultura i una persona molt important de la Generalitat. El tema era, perquè això també formava part de la recerca, el tema és que havia estat l'amant de l'Esbert. I aleshores tot això estava cobert d'una boira espessa perquè, esclar, no es podia dir i no sé què. Vaig anar a veure la Maria Antònia Freixas i vam estar parlant, i li vaig dir, el pare Massot havia fet un llibre parlant de l'Esbert, dient que ell havia sigut amant de l'Esbert. I li dic, perquè, esclar, aquest mossèn, que diu que jo he sigut amant de l'Esbert i de 20 més. Hòstia. Era bastant bo. I aquesta era una... I remenant li vaig treure aquesta carta. Bé, aquest era el primer concepte, que era trobar documentació nova i imatges que fossin noves, per parlar d'això que ens semblàvem que ja pensàvem que sabíem què era, no? Aleshores, aquí hi ha una sèrie de carpetes: el retorn, el no retorn, la claudicació, els joves, els rics, la vida fora, el desarrelament i els americans. Són alguns conceptes que jo he triat aquí. Perquè, clar, no hi ha un exili, hi ha molts exilis diferents. Marxa molta gent i es viu de maneres molt diverses. Aquests que us deia que reboten, no? Però n'hi ha d'altres que tornen. És a dir, per exemple, hi ha dues situacions. Fins al final de la Segona Guerra Mundial hi ha un exili. A partir de la Segona Guerra Mundial n'hi ha un altre, perquè tothom està esperant que si el Franco caurà o no caurà, i tothom està en una situació provisional. La gent no es compra pisos, ni es compra cotxes, ni fa res, pensant, és que l'any que ve tornarem, i llavors què farem amb tot això? Però quan el 46 es veu que el Franco no es mourà de lloc, aleshores aquí hi ha una altra història. Per tant, això ja s'havia de marcar. Aquest tall jo crec que era molt important de poder-lo marcar. En dues direccions, perquè també s'havia explicat que hi havia uns que havien tornat, que el 46 hi ha alguns que ja tornen perquè veuen que això s'eternitzarà i quan comença a haver-hi facilitats per fer papers tornen. Però hi ha també un altre cas que és a l'inrevés, que és les situacions de reagrupament familiar. Hi ha molta gent que ha marxat a l'exili, els homes només, i que les dones i els nens s'han quedat a Barcelona, perquè no tenen imputacions polítiques, s'han quedat. I aleshores hi ha molta gent que el 46 se'n va a l'exili. Llavors, per exemple, aquest era també un tema que jo crec que mai se n'havia parlat i que també va sortir. Per tant, es tractava d'anar estirant tots els fils, dels que tornaven, dels que no tornaven, hi havia un altre tema. En aquella època l'especialista en l'exili era l'Albert Manent.
I l'Albert Manent havia fet un llibre que era com un inventari de tot el que s'havia publicat. Jo el vaig anar a veure, jo tenia bon rotllo amb l'Albert Manent, i el vaig anar a veure, i aleshores em diu, així com era el Manent, que era una mica així, i em diu, vostè ja sap que a Mèxic hi ha gent que va fer molts diners, Sí, però això no ho hem de dir. Per què no ho hem de dir? Perquè, clar, convenia, diguem-ne, donar la imatge aquesta que es dona sempre, de la tragèdia, del drama, que és veritat que existia. Però jo havia conegut el Cristian Aguadé, el fill aquest de l'Aguadé, a Xile, m'havia fet molt amic d'ell, i a l'Aguadé era milionari. Havia muntat un drugstore a Santiago de Xile i havia fet els diners que havia volgut. I era un tio antifranquista, vinculat amb el Tarradellas, feia com que tenia un Mercedes en matrícula de Xile i aleshores feia viatges amb papers del Tarradellas i coses perquè com que tenia passaport xilè i tot això ningú li deia res. Però aquest tio havia fet calés a Xile, llavors per què no ho podíem dir? Llavors hi havia un tema que us ensenyaré aquí, però és molt bo. Tothom sabia que a Xile hi havia un restaurant de luxe, que era l'Ambassaders. L'Ambassaders era un restaurant que hi havia, a Mèxic, Ciutat de Mèxic, que l'havia muntat el Dalmau Costa. El Dalmau Costa era el cap de protocol de la Generalitat. I aleshores havia muntat un restaurant a la francesa a Mèxic que havia tingut un èxit extraordinari. I llavors el Manent em va dir, vostè sap que el Dalmau Costa va muntar un restaurant, però això no ho podem dir. Perquè no es podia dir que aquest havia muntat el restaurant i que li havia anat de puta mare. Ara hi ha un llibre sobre el Dalmau Costa. I aquest va ser el període, clar, basta que no es pugui dir per dir-ho, clar. I aleshores això és la minuta del dia de la inauguració, amb tots els catalans que hi havien allà, van muntar un banc, que és el Banco de la Propietat, van fer grans negocis, hi havia una gent que ja eren... A Mèxic hi havia molta interrelació entre l'exili i la migració. Si penseu que a Mèxic, per exemple, hi havia un gran negoci que es deia Sidral Mundet, que era com una Coca-Cola. Llavors aquest Sidral Mundet eren uns emigrats catalans. Hi havia una empresa constructora que es deia l'Àguila, que va fer la plaça de Toros de Mèxic, la Monumental de Mèxic, que eren d'una gent de Margarida dels Monjos. Llavors, hi havia diners catalans allà, llavors aquests van muntar aquests tinglados. Llavors el Manent em deia, sobretot això no ho expliqui. Aquests són els nens de la colònia catalana rica de l'Ambassaders, per exemple. Aquestes eren imatges que no... Era un tipus de material que no s'ensenyava. Hi havia la idea de... Sempre s'havia d'ensenyar uns que anaven amb la maleta i tal, i prou. Aquests són la High Life de Mèxic. Aquest d'aquí és el Miquel Ibargés, que és un escriptor important. Aquest d'aquí és l'Odo Hurtado, que també és un escriptor. I aquest és el Dalmau Costa, aquest és l'amo del restaurant. Bé, la cosa consistia en desplegar tot això que ens havien explicat d'una forma tan, diguem-ne, tan unívoca i donar-li... Aquest és un altre tema que jo el coneixia bé perquè el Xavier Benguerel havia muntat un laboratori a Xile i aquest també era un tema que se sabia, que tenia un laboratori a Xile, però tampoc mai ningú ho deia, no? Ell sí que ho deia, perquè ell estava molt orgullós, perquè havia marxat amb una mà davant i una altra al darrere i havia muntat un gran laboratori. No vaig parar fins que vaig tenir-lo del laboratori Benguerel. L'edifici és del Germán Rodríguez Arias, que és un arquitecte del Gatcpac. I això eren fotos promocionals de la marca del Benguerel. Vull dir que una mica tota l'operació del llibre va ser ampliar, trencar aquesta imatge tan unívoca que hi havia a l'exili. Sobre el tema del retorn, per exemple, jo me'n recordo que, no sé si alguns potser ho heu vist, quan va tornar l'Agustí Bartra, que devia ser a principis dels 70, se li va fer una gran recepció a l'aeroport del Prat. I aleshores hi ha una petita pel·lícula, que sempre surt molt, en el qual apareix el Bartra i tota gent amb banderes catalanes, i l'acullen i tal, i aquesta és la idea que s'havia fet. Són uns senyors que marxen amb una maleta de cartró lligada amb un cordill i quan tornen a l'aeroport els ve a buscar la gent.
no és així, no? Això no era d'aquesta manera. Llavors vaig buscar en el fons del Bartra aquesta foto, que és la foto que no sortia quan s'ensenyava el retorn del Bartra, sempre s'ensenyava una cosa eufòrica, no? I aquesta és el senyor Bartra, després d'anys d'exili a Mèxic i als Estats Units, passant per l'aeroport del Prat, la policia franquista, que li obre la maleta i el clima aquest ranci i tronat del món en el qual van tornar aquesta gent. Perquè quan parlaves amb els fills tots et deien, hosti, és que quan van tornar la meva mare o el meu pare va tenir una desil·lusió total, veure que Barcelona era una ciutat tan espanyolitzada. Per exemple, la filla del Tísner em va explicar, el Tísner va poder-se col·locar en els diaris del Carles Santís. O sigui, el Carles Santís era un periodista dels anys 30 que era de la Lliga i s'havia posat del costat del Franco. I aleshores, en els anys 60, van començar a fer petites coses catalanistes i van crear un diari, una revista que es deia Telestel. Aleshores, el Carles Santís, com que coneixia en els seus amics aquests de l'exili, quan tornen de l'exili, en alguns els hi dona feina i alguns col·laboren al Telestel. Però la filla em va explicar, diu, un dia, el meu pare travessava per allà i tal, i un dia un dels que hi havia a la redacció, que s'havien fet amics, li va dir, miri, no li hauria de dir, però jo sóc el policia que m'han posat perquè el vigili. O sigui, hi havia un tio a la redacció del Telestel vigilant en el Tísner, no? És a dir, que aquest tipus de coses també m'interessava donar-ho, no? O sigui, com veure una mica què havia passat amb el tema del retorn. Aquesta és la casa del Joan Sales, quan torna de l'exili a República Dominicana i Mèxic, que compra una caseta d'un tramviaire i aquí naixerà Club Editor. Aquest és el López Llausàs, que és un altre ric. Em van criticar que m'agradaven molt els rics. El Samàvora va dir que aquest no li agraden molt els rics. Hi havia un altre tema que era delicat, que era que hi ha com a mínim dos exilis. Hi ha l'exili del 39, o sigui, la gent que es queda a Barcelona fins que s'acaba la guerra, però durant la guerra hi ha un exili també. Hi ha un exili de gent més o menys republicana, però que està sota l'òptica de la FAI, o sota el punt de mira de la FAI, i que se'n van. O sigui, ja durant el 36, 37, 38 hi ha bastanta gent que se'n va. I un dels que se'n va és l'Antoni López Llausàs, que era l'amo de la llibreria Catalònia. Llavors aquest López Llausàs se'n va a París i de París passa a l'Argentina, on acaba sent l'editor del Mujica Lainez, de tot el boom sud-americà. Llavors el López Llausàs és un altre cas. O sigui, primera ja no és exiliat del 39, perquè com que ell era l'editor del B Negre, va tenir por que els de la FAI li anessin al darrere i va marxar ja al 36. O sigui, ja no és exiliat del 39. I després és un senyor que fa diners, efectivament. I és un altre cas. Vull dir que hi havia molts casos. Això és el retorn del Joan Sales a Nova York. I aquesta també és la foto del Calders també de retorn a Nova York. I després m'agrada, jo també, en contra de la crítica que m'agraden molt els rics, també m'agrada molt la gent molt desgraciada. Llavors, aquest, per exemple, aquest senyor d'aquí és el Josep Maria Francès. Aquest havia sigut el cap de cultura del Diari de la Humanitat. Ai, tocat alguna cosa. El cap de cultura del Diari de la Humanitat. I aleshores aquest se'n va a Mèxic amb els fills i en allà fa tots els papers de l'AUCA. Però perquè veieu una mica el perfil del personatge, acaba fent unes memòries, que és un llibre molt gruixut, amb molta informació molt desordenada, que es titula Memòries d'un cero a la izquierda. És un senyor, és l'altra cara de l'exili. O sigui, hi havia gent que se n'havia sortit molt bé i gent que se n'havia sortit molt malament. Bé, això és el que jo deia, els mites de l'exili. A veure, què més tenim aquí? El desarrelament. Aquesta és la Maria Antònia Freixas, perquè veieu el personatge. Aquesta senyora és la que vaig conèixer a Mèxic, que deien que era la secretària del Companys. Jugava a tenis, no?
el pare feia una revista de cine i aquesta és la Janet McDonald. Bueno, els més rics no, prou. Bé, l'altra cosa que al llibre vaig intentar fer era el tema dels objectes. El tema dels objectes. Perquè em va semblar que els objectes tenien un element per la història que jo volia explicar. O sigui, havia de fer una exposició, havia de fer un llibre, però també havia de fer una exposició. I els objectes podien tenir un valor especial perquè parlaven de gent que hi era i de gent que ja no hi era i molts d'aquests objectes estaven magnetitzats. Ràpidament t'adonaves que hi havia objectes en les cases aquelles que desprenien una energia especial, no? Aleshores, en aquell dinar que us he explicat a Santiago, jo m'havia llegit una novel·la del César August Jordana que es diu El món de Joan Ferrer, que és una novel·la sobre un exiliat a l'Argentina, primer a Xile, després a l'Argentina, que treballa en una editorial que és l'editorial de Lope Llausàs, i que aquest home va recordant tot el que li ha passat durant l'exili. I aleshores hi ha un moment que està a l'Argentina i és a casa, li sona el despertador i diu, hòstia, el despertador aquest està espatllat. Què faig amb aquest despertador? El llenço o el porto a arreglar? Si el porto a arreglar, aquí me'l fotran malbé i tal. I com puc llançar aquest despertador? Si era el despertador que jo feia servir quan anava a estudiar. Em despertava per anar a la universitat. I després aquella vegada que estàvem travessant la frontera a l'exili i estàvem ensenyant els papers a la gendarmeria i de cop va sonar el despertador. Jo no puc llançar aquest rellotge. Jo anava de viatge i portava els llibres molt subratllats i tal. Vaig anar a veure la seva jove i li vaig dir, Rafaela, ¿tienes un despertador así, así, así? La senyora es va quedar acollonida. Com lo sabes? Porque sale en El món de Joan Ferrer. I efectivament aquí estava, no? El rellotge, aquesta és la foto dolentíssima vaig fer, a la novel·la del Joan Ferrer i tal. Llavors la cosa bèstia era que te l'havien de deixar emportar, perquè jo volia fotografiar en el llibre ben fotografiat i clar, si ho feia jo sortia una merda, llavors havia de portar-ho bé. Llavors m'havia de camarar la gent perquè m'ho deixessin endur. I la veritat és que me'n sortia bastant bé. I aquest és el rellotge del món de Joan Ferrer. Clar, és un objecte màgic, no? És un objecte que surt en un llibre, però que a més explica tota la vivència d'aquest home des d'abans de la guerra fins al moment de l'exili. I d'aquests en van anar sortint molts i ara us en ensenyaré uns quants. La mateixa senyora, la Rafaela de Buen, estava casada amb el fill del Jordana i llavors jo estava allà, passava moltes hores amb ells i els anava dient i tal, i no sé què, deixa'm entrar aquí i tal, acabaven de mi fins al gorro. Llavors em va dir, tengo una cosa que igual te interesa. Sí, aquí se creó el Club de Fútbol Barcelona en Chile, con los exiliados, montaron el Barça. Hòstia. I tengo la camiseta de bàsquet. Home, porta la samarreta de bàsquet, aquesta m'interessa. Me la deixaves emportar. I llavors va sortir la samarreta, que és la idea d'un col·lectiu que se'n va a l'exili, intenta tenir els seus referents, crear les seves associacions, muntar els seus tinglados, crear el seu club de futbol o de bàsquet o el que sigui. Però és que quan em va buscar aquesta, darrere m'apareix aquesta. Li dic aquesta. Diu, no, aquesta és la de l'Institut Escola. Aquest nen era alumne de l'Institut Escola, que era una entitat pedagògica modèlica de l'època de la República, i el nen se'n va a l'exili i s'emporta la samarreta de l'Institut Escola, de quan era nano i jugava a bàsquet a l'Institut Escola. Llavors, esclar, cada vegada apareixia una cosa d'aquestes era bestial, perquè jo volia fer un llibre que fos explicatiu, però també volia fer un llibre que fos literari, jo soc escriptor. Llavors, volia fer una cosa que emocionés, que transmetés, que tinguessis una mica la sensació que estaves vivint la vivència d'aquella gent. A vegades passava a cases, aquestes són les claus del Trabal. Això va sortir aquell famós dinar. El Trabal té un article extraordinari fet a Santiago de Chile.
El Trabal és un dels derrotats, no? Perquè el Trabal és una persona brillant als anys 30 aquí, periodista, novel·lista, guanya el Premi Creixells, se'n va a l'exili, aleshores ell al principi ja està molt content, connecta amb la societat xilena, que a Xile hi ha una altra societat literària, és amic de l'Eduardo Bello, que és un escriptor important, i tot això. Però en el moment del 46, quan veu que no pot tornar, aquest home se li va el món avall, no? I entra en un procés de depressió. Fa un article a la revista Germanó de Xile que es diu Les claus. Les claus, variacions sobre un tema inútil. I explica que hi ha una plaça a Santiago, que es diu la plaça Brasil, que amb ell li recorda Barcelona. I que quan està molt enyorat se'n va a la plaça Brasil i s'asseu allà en un banc. I aleshores tanca els ulls i li sembla que sent el tramvia. Mira, fa anys encara m'emociona això. Diu, tanca els ulls i diu, és com si sentís el tramvia que puja pel Passeig de Gràcia. I aleshores diu, és com si passés això. Però bé, aleshores ve la meva dona i em diu a l'orella, diu, has llançat les claus? Llavors torna a explicar una altra cosa d'aquestes que li passa a la plaça Brasil, torna a aparèixer la dona i torna a dir, has llançat les claus? I aleshores ve la traca final, diu, és que jo encara porto les claus, encara porto a la butxaca les claus de Barcelona, del pis que vaig deixar allà, de la meva biblioteca, de la caseta que teníem a Castelldefels, de la institució de les lletres catalanes i tal. I aleshores, com vaig conèixer la filla del Obiols, no? La filla del Obiols, l'Anna Maria Prat, també li vaig dir, tens unes claus del teu oncle? I van aparèixer aquestes claus. Clar, són coses que de cop t'expliquen més que... La condició era que tot havia de ser de veritat. O sigui, jo no volia posar aquí qualsevol claus, o sigui, havia de posar les claus. Bueno, van passar-ne algunes de molt bones. Llavors, com que la gent dogmàtica sempre tenim el càstig que ens mereixem, jo havia dit que no maletes, no maletes, no maletes, no maletes, i aleshores el Leopold Bangarel, el fill del Bangarel, jo ja el coneixia a l'època del seu pare, però després, arran que fèiem això, ens fèiem molt amics, perquè ells havien tornat, però aleshores la gent que ha tornat sempre està molt enyorada del país on han estat exiliats. I aleshores, vine a casa que parlarem de Xile. I aleshores jo, en aquella època tenia més temps, i l'anava a veure i parlàvem de Xile. Llavors, quan vam haver d'anar a portar l'exposició a Xile, li vaig dir, home, mira, és que volem ampliar i hauríem d'intentar tenir alguna peça nova. Tu no tens res? No has conservat res de Xile? No, jo no he conservat res de Xile, no, perquè no és que... No. I aleshores dic, bueno, hi ha una cosa que potser sí que t'interessa. Llavors, entra cap a dins de l'habitació i surt amb això. I dic, què és això? Llavors, la història és tela, Resulta que, com ja us he explicat, el 26 de gener del 39, el Franco entra a Barcelona i aleshores la gent més compromesa, els escriptors, els polítics, la gent que ha estat ficada en coses sindicals, tothom que li sembla que pot llepar, se'n van. Hi ha les corrues aquestes i van evacuant i tal. Aleshores, el Bangarel havia sigut un escriptor català, involucrat en la institució de les lletres catalanes. La Generalitat tenia un bibliobús que havia anat pel front, els fiquen una sèrie d'escriptors en aquest bibliobús i se'n van cap a l'exili en aquest bibliobús. Però els nens, i la seva dona també hi va, però els nens, per evitar els bombardejos sobre Barcelona, estaven a casa dels avis, estaven amb els avis en una masia fora de Barcelona. Com que això acaba, diguem-ne, culminant en molt poques hores, els nens es queden a Barcelona amb els avis. Aleshores, el Xavier se'n va en aquesta famosa casa de Roací-en-Brie, on hi havia també la Rodoreda, el Calders, el Bartra, se'n van allà. I aleshores, quan veuen que està a punt d'esclatar la Segona Guerra Mundial i que se n'han d'anar, comencen a fer papers, el Pablo Neruda facilita les coses perquè aquest grup de Roací pugui anar a Xile. Llavors el Bangarel, com a bon pare, pensa, jo ara me'n vaig i deixo els meus nens, els meus dos fills a Barcelona.
Llavors, no sé per quin conducte, es posen en contacte amb els avis i els hi diu que portin els dos nens a la frontera en el mateix lloc per on ells van passar. I aleshores ell, sense papers, baixa des de Roissy-en-Brie, que està a l'alçada de París, una mica més amunt, baixa fins a la frontera i es troben a la ratlla de la frontera els nens amb el pare. I el recupera, agafa els nens, el tio és capaç de, sense portar ni un paper, tornar una altra vegada a Roissy-en-Brie, i el Leopold havia estat a Roissy-en-Brie. I em diu, i portàvem, el meu germà i jo, els dos portàvem una maleteta del Mickey. Què és aquesta? Hòstia, brutal, no? És una peça extraordinària. L'altra cosa agradable és que quan el Leopold ja va ser molt gran el vaig convèncer perquè deixés la maleta al Museu del Joguet de Catalunya, que està a Figueres, i ara està exposada al Museu del Joguet. Bé, era tot molt intens, eh? Aquesta és una peça de Buenos Aires. Un dels que havia anat a Buenos Aires va ser el músic Jaume Païssa, que de fet també era un d'aquests exiliats que no era del 39, sinó que era del 37 o 38. Aquest estava espantat perquè havia fet una pel·lícula que es deia, la CNT havia fet una pel·lícula que es deia Aurora de Esperanza, que era la revolució social i tal. Llavors, com que ell era un gran músic, havia fet la música d'Aurora de Esperanza. I llavors estava mort de por pensant que quan es perdés la guerra i vinguessin els franquistes, veurien que ell havia fet una pel·lícula de la CNT. I llavors es va fer convidar per una emissora de ràdio de Buenos Aires. I se'n van anar a Buenos Aires el 37 o el 38, se'n van anar a Buenos Aires a fer uns concerts. Una història dramàtica, més no poder, perquè ell havia sigut el gran músic defensat per Eugeni d'Ors, era la gran figura, i aleshores arriba allà, al principi llega el músico català, fantàstic, tot allò, al principi rebut amb bombo i platerets, però ja el primer concert que fa ja no agrada, perquè, clar, és un altre món, allò, i no té èxit. I llavors a Buenos Aires acaba convertit en un personatge desarrelat total, no torna mai, es moren allà. I aleshores vaig conèixer el fill, que el fill ja havia sigut arquitecte allà, li havia anat molt bé, i aleshores també, busca'm coses del teu pare i tal. I aleshores aquest era un llibret que li havia regalat la seva mare per quan va fer anys, el 25 de juliol del 1944. Buenos Aires, el dia del seu sant, el dia de Sant Jaume. Diu, 25 de juliol, Buenos Aires, dia del sant, que l'any que ve siguem a Barcelona. I un senyor que encara era a Buenos Aires el 2006. Bé, això anava passant. I llavors l'altra peça, ja amb això acabo, l'altra peça espectacular, que aquesta era d'arxius, és a dir, en els arxius hi ha moltíssim material que no... Hi ha moltes coses, hi ha molta gent que treballa molt bé, però a vegades hi ha coses que estan allà i que ningú s'hi havia fixat. Llavors, jo quan era jovenet havia llegit un llibre, que ara s'ha reeditat, que són les cartes del Pere Vives, cartes del Pere Vives a l'Agustí Bartra. L'Agustí Bartra tenia un amic poeta que es deia Pere Vives. Llavors aquest Pere Vives van junts en el camp d'Argelers i aleshores estan allà, però com que el Bartra és un escriptor conegut, en aquesta casa que us deia de Roissy-en-Brie, que hi ha el refugi aquest d'escriptors de la Generalitat, el Pere Calders se'n va a Mèxic. No s'espera que aquests se'n vagin a Xile i el Pere Calders se'n va a Mèxic. De manera que queda un lloc lliure. I aleshores aquests que estan allà, per què no fem que surti el Bartra del camp de concentració? Llavors fan els tràmits i el Bartra surt del camp de concentració. Bé, aleshores el Bartra se'n va a Roissy, després se'n va a Mèxic i fa la vida a l'exili fins a arribar a aquella foto que hem vist abans de l'aeroport del Prat,
El Pere Vives es queda a Argelers. I aleshores, aquests que es queden a Argelers, una de les possibilitats que tenien per d'allò era integrar-se en les companyies de treballadors estrangers. Llavors aquest Pere Vives el fiquen en una companyia de treballadors estrangers i se'n va doncs, a fer barricades pels francesos a l'espera de que arribin els alemanys. Arriben els alemanys, l'agafen, l'envien em sembla que és a Mauthausen, i aleshores el mor perquè li claven una injecció al cor. Jo sabia que era el Pere Vives perquè havia llegit la correspondència aquesta, una mica per casualitat, abans d'interessar-me per l'exili. Quan arribo a l'arxiu del Bartra, demano l'inventari, m'ho miro, i veig corbata de Pere Vives. Hòstia, porta la corbata del Pere Vives, no? Llavors, demano això i apareix això. O sigui, apareix una corbata amb un paper escrit amb lletra de l'Anna Murià, que diu corbata Pere Vives, que donà a Bartra, però la idea és que li va donar al Bartra quan aquest sortia del camp de concentració. O sigui, quan el Bartra se'n va anar, el Pere Vives li va donar la seva corbata com a record de l'amistat, li va donar la corbata. Per tant, era un objecte que explicava moltíssimes coses. Explicava Argelers, i explicava una cosa que per mi era fonamental d'aquesta exposició, que era explicar que la vivència de l'exili era múltiple i que a vegades la sort o la dissort venia d'un pèl. I per tant, ostres, va ser també un dels objectes que va ser més, jo crec que més emblemàtic. Quan ho teníem a la sala d'exposicions, la gent plorava, perquè realment era un objecte que estava magnetitzat. Bé, he estat una mica dispers, però crec que bàsicament no ho he explicat tot. El llibre té 42 reportatges i d'històries d'aquestes en podríem estar parlant fins demà.